Benvinguts a joves.som. Ens trobem a les portes del Nadal i sembla que quan arriben aquestes dates tots som més rics del que érem i comença la gran festa del consum. Cada vegada comencen abans els anuncis, comencen abans a bombardejar-nos amb productes nadalencs i de tot això anem a parlar amb els estudiants de quart d'ESO de les Escoles Pies de Gandia. Hola a tots. Hola. Comencem parlant amb Cristina. Cristina, què és el que opines tu sobre la febre consumista que es desenvolupa durant la festivitat dels Nadals? Pues pense que n'hi ha molt de consum perquè la gent no compra el que vol, sinó que compra el que vol i més coses que no necessita i consumeix molt. Molt bé, anem a parlar amb la teva companya, Celia. Aquesta festivitat, com he dit jo quan he presentat el programa, comença cada vegada abans, fins i tot mes i mig abans, ja podem veure a la televisió anuncis de productes de Nadal, comencen a bombardejar-nos, a incitar-nos per a que consumim. Què et sembla tu que cada vegada siga més pront? Pues a mi no em pareix bé perquè jo crec que la festa de la Navidad pues s'està perdent i no... pues cada vez nos bombardean más con más anuncios, con más publicidad, y eso provoca que se pierda el espíritu, pues a veces de la familiaridad, de la fiesta, y se busque más el consumo y pues los productos y cosas que están relacionadas más con el materialismo y no con las personas. Clar, perquè si parlem de l'evolució d'aquesta festivitat, podem veure que ha passat de ser una festivitat merament religiosa al que s'ha consumit, que s'ha convertit, consum per tots els costats. Podem parlar amb el teu company? A tu què et sembla tot això? Tu ho veus? A tu et passa que arriben aquesta època i es dispara el consum? Gastes més del que podies gastar en una altra època? Pues cada any es veu que es gasta més perquè comença antes i aleshores pues, la gent compra per comprar, no compra el que necessita, sinó ell ho veu, li agrada, ho compra, i cada volta l'únic que fa és comprar més i més i més sense donar-se compte de lo que gasta i se les compra per comprar. Sí, la veritat és que ja no saben què fer per a que consumim. Ara ens obliguen pràcticament a que comprem prendes de color roig per a l'últim dia de l'any per tal de no tenir mala sort la resta dels 365 dies. A veure, xiques, vosaltres que sou joves, compreu prendes de color roig per a aquest últim dia de l'any? No. Tu te compraràs uns calçotets o de color roig? Pues yo no voy a comprar unos calzoncillos rojos porque creo que no sirve para nada. A ver, llevar una prenda roja. Entonces tú no te dejas llevar por la publicidad, por lo que se diga, por... ¿No eres supersticioso tú? No, en ese sentido no, pero llevarme algo así porque influye. Molt bé, moltes gràcies, Rafa. Són dates en les que sembla no ens importa malbaratar. Estem tot l'any reciclant, tot l'any conscienciant-nos per tal de no malgastar i ara comprem un xorís i fins i tot el xorís va embolicat en plàstic, tot allò que comprem està ben embolicat. Sou conscients de la quantitat de paper, de cartró, de plàstic que té tot allò que comprem? Letícia? No, perquè se gasta mucho y yo que no creo que es necesario tanta... una cosa per un regalo. Tu creus que els productes s'haurien de vendre sense utilitzar menys envoltoris, menys plàstic, menys cartró? Jo crec que seria el regalo i solamente un envoltorio, que és lo que és un regalo. Molt bé. A tu què et sembla l'evolució de la festa del Nadal, festivitat religiosa? Ara se li dona menys importància al que és estar en la família? Tu què creus? Jo crec que sí, perquè cada vegada estan més amb els amics que amb la família. Joan, tu què penses de tots els canvis que s'estan produint en el Nadal? Jo penso que últimament s'està mirant més el consumisme. Jo estic en contra del consumisme, però entenent el consumisme com un consumisme excessiu. Perquè últimament cada vegada gasta adelanta més el Nadal, s'olvida les tradicions i augmenta les tradicions, ara estan fent tradicions més materialistes. Més materialistes. Tu creus que a l'escola i sobretot a les famílies s'hauria d'intentar recuperar el que és l'espírit tradicional del Nadal? Pues jo crec que sí, perquè sempre s'ha fet aixina i ha sigut una tradició molt, molt familiar, molt religiosa i, no sé, cada un que faci el que vulgui, però jo penso que sí que hauria de recuperar-se.
Estem en crisi, però no es nota. Anem caminant pel carrer, les llums, la música, no falta res. Creieu que aquest any s'hauria d'haver reduït el nombre de llums que hi ha al carrer per tal d'estalviar el que és en llum? Anem a parlar amb Antonio. Pues sí, perquè jo què sé, a veure, estem en crisi, aleshores pues n'hi ha família que té més diners per passar el mes, aleshores totes aquestes llums que adornen i fan bonico, tampoc és precis que n'hi hagin tantes llums, sols en que n'hi hagin, jo què sé, poques, vale, ja es veu que n'hi ha llum i és bonic, i aquests diners que s'han malgastat posant més llums, per exemple, pins grans que n'hi ha 2 a 5 en dia, doncs aquests diners poden haver-se ajudat a gent que no té tants recursos com nosaltres. Moltes gràcies, però no tan sols el Nadal canvia, perquè el món es globalitza, ens trobem immersos en un procés imparable de canvis on tot està uniformitzat, mesclat, interconnectat, i una de les principals conseqüències d'aquests canvis són la pèrdua de les nostres tradicions i de la nostra cultura. Són conscients d'això, xics? Són conscients que amb el temps es perden costums molt importants com poden ser el sopar o el dinar amb la família? Sí, perquè jo crec que cada vegada anem més en els amics i ens dona igual estar en la família o no. Jo crec que per lo menos els dies de Nadal tenen que estar en ells, i que n'hi ha vegades que sols es veiem una volta a l'any, i jo preferís veure-los una volta a l'any que no veure-los mai. Però anem a deixar una miqueta de banda el Nadal, anem a parlar ara en general, va? La societat en general. Vosaltres, sopeu amb la família, se senteu tots en taula, doneu importància al fet de menjar tots junts, o cadascú va a la seua, els horaris del treball dels pares impedeixen que estigueu tots junts, que mantingueu una conversa a l'hora de dinar, de sopar? A veure, anem a parlar amb Anna. Pues en el meu cas anem cada un pel nostre compte i no solem assentar-me. No senteu a dinar a taula? Bueno, en el dinar sí, però el sopar cada un va... Algú d'ací, a veure, algú d'ací li passa que compartisca el dia a dia amb la família, se respecten els horaris, se dine tots junts, se sope tots junts, siga un moment de conversa amb els pares de com ha anat el dia? Algú m'ho conta? Pues no sé, jo sí que dine i sope en la meva família. En la tua família se dona importància al que és estar tots junts, compartir... Sí. Sí, moltes gràcies. Un altre aspecte que està ahí i és més que evident és l'americanització de la nostra cultura. Cada vegada s'importen més festivitats, per exemple, la del Pare Noel, la de Halloween o moltíssimes altres costums. Per exemple, ara, quan els adolescents es graduen, se fa una festa, s'elegeix la reina del ball... tot això ho adquirim amb una facilitat impressionant. A veure, Joan? Bueno, pues jo crec que sí, que últimament ens deixem portar per la publicitat, per tot el que ens imposen els mitjans de comunicació, i cada vegada agarrem més coses d'altres cultures i ens les imposen a nosaltres. Però, per exemple...